de seguretat. Les obres de remodelació del barri del Mercadal, que contribuiran a definir una Girona molt diferent de la que coneixem, han començat aquest matí al carrer Santa Clara amb els corresponents problemes de trànsit. La ciutat de Girona ha patit avui importants problemes de circulació, especialment durant el matí i migdia, degut bàsicament al tancament del carrer Santa Clara. El carrer Santa Clara restarà tancat a partir d'avui per poder dur a terme la primera fase de les obres d'urbanització del barri del Mercadal. Les obres tenen un cost d'uns 162 milions de pessetes i es fan amb l'objectiu de reordenar i revitalitzar aquesta part de la ciutat, i tot sembla indicar que podrien estar acabades abans de les fires i festes de Sant Narcís. El tancament de Santa Clara ha originat que durant tot el dia d'avui molts conductors que circulaven per la Gran Via Jaume I en direcció a la plaça de la Independència hagin hagut de desviar-se a l'alçada de l'edifici de Correus, originant les conseqüents retencions i molèsties que han afectat de forma generalitzada a la circulació de tota la ciutat. La situació del trànsit en els accessos a Girona s'ha vist també agreujada durant tot el matí degut a un incident que ha succeït a la rotonda d'accés a la ciutat des de la carretera nacional 2. Els fets han tingut lloc a 9:15 del matí, quan una màquina excavadora de 18 tones de pes ha caigut del camió que la transportava i ha quedat bolcada a la vorera. Segons ha explicat el conductor del camió, propietat de l'empresa Construccions Girbau, tot i que el vehicle circulava a la velocitat adequada, les altes temperatures han escalfat el terra del remolc, que al ser de ferro, al igual que les roderes de la màquina excavadora, ha perdut adherència i aquesta ha patinat. A mig matí, dues grues de gran tonatge l'han pogut carregar de nou al camió. I malgrat que aquesta operació s'ha realitzat sense massa problemes, la perillositat de les grues utilitzades ha obligat els agents de la policia local a tallar la circulació i reordenar el trànsit a la zona, amb la qual cosa també s'ha ralentit considerablement la marxa dels vehicles que volien entrar i sortir de la ciutat. La Costa Brava s'està convertint en una